Aquest 11 de febrer s'ha commemorat el Dia Mundial de la Dona i la Nena a la Ciència, un dia que s'impulsa des de Nacions Unides per promoure la presència de les dones en els diferents camps científics. Per aquest motiu, la Sala Polivalent de la Torreta de Montmeló ha acollit una obra de teatre amb una intenció molt divulgativa. Ai, avui estic molt content, perquè és 11 de febrer. Avui és el Dia de la Dona i la Nena a la Ciència! D'aquesta manera començava l'obra Clowntífix, a càrrec de Big Bang Ciència. Es tracta d'un muntatge teatral amb l'objectiu de donar a conèixer la tasca científica als més petits i, sobretot, acostar aquest coneixement a les nenes. Per això es tracta d'una obra de teatre molt participativa. Entre nosotros. ¿Pero dónde vamos a encontrar científicas tan... Pero un momento que yo me entere. Una altra de les peculiaritats de l'obra és que l'actor i l'actriu que la representen són científics i investigadors en actiu amb l'ambició de transformar la comunicació científica en un llenguatge atractiu per qualsevol públic. Són científics reals, són joves que es dediquen a la ciència i també es dediquen a l'humor. I en la divulgació, que jo crec que això és el més xulo, llavors divulgar la ciència pels més petits és una manera també d'incentivar o de que pensin que ells també ho poden fer de grans. I en aquest cas els hi vam demanar una obra que tingués a veure amb les dones científiques, que és el que es faran avui. La proposta ha estat un èxit i ha aconseguit gairebé omplir l'aforament de la Sala Polivalent. S'han venut prop de 280 entrades de les 300 localitats que hi ha disponibles. Fa més de 7 anys que Montmeló organitza activitats amb motiu del Dia Mundial de la Dona i la Nena a la Ciència.